Buen día, Toni. Adelante. Pasa que te enseño un poquito el pis. Bueno, aquí el menjador, que el tenim encara amb tot al mig. Tenim per aquí la cuina, que la cuina és el que més ens queda encara per fer. Però bueno, una miqueta... Bueno, Déu-n'hi-do. Oh, teniu aloe vera. Sí. Sí. Molt bé, aquesta cuina... Molt bé, som-hi per una altra cosa. Passem per aquí, hem deixat un passadís per poder passar. La nevera la tenim aquí encara. Ara passem per aquí. Anem al lavabo. Vaig cap al lavabo. I el passadís. Aquí està el bany. Oh, Déu-n'hi-do. Boniquet. A ell li agrada molt, sí. Déu-n'hi-do, amb la maxi carxofa aquesta que tenim aquí. Aquest seria el lavabo. Aquí tenim una habitació. Aquí tenim una habitació. Aquesta és la petita meva. La vaig escollir jo, els colors i de més. Aquesta, com es pot veure, és més de noia, que és la que vaig agafar jo. I que vau pintar vosaltres, Sí, tots tant. dos? Vam estar pintant els dos. Ah, ja La està. filada. I aquesta és la dels dos. Aquesta és la vostra habitació? Sí. Aquesta és la nostra. Habitació xula, moderna... Sí. Bueno, això és un angustàs, Sí, que tenim aquí el comandament. El comandament a distància. Jo pensava que era el comandament, la primera vegada que ho he vist, que era el comandament Aquest és el de la... de l'aire condicionat o de la televisió que hi ha de aquí. la persiana. I és el de la persiana, És de la persiana. Sí, per tenir l'home des del llit. I l'armari. Espera que em tiro cap enrere i Està una mica ple de coses. Sí, però no tenim les coses pel mig, les hem ficat aquí, però després... I Bueno. encara queda ficar més. Això és res, amb el que tenim. Molt I bé. aquest és el piset. Sí.